Mira, tenim justament ara el Guillem amb l'Avi Mingo, un dels últims restaurants que ens faltava per parlar. Sí. Em sents? Sí. Doncs sí, estem amb Mingo. Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs bé, com estan en el tast i des del nostre punt de vista, molta cua durant, 3 dies, pràcticament. Nosaltres, sí, hi ha bastanta cua, en els altres anys hi ha hagut més, però té una explicació, perquè abans els altres anys, per exemple, si feien, bunyols o calamars, ho tenien que fer al moment, i ara, com ja està tot fet, perquè les noguilles les portem fetes de casa, i els cigrons també, doncs l'espera és menys, llavors les cues no es fan tan llargues, que això afavoreix tot una mica. A nosaltres, i a més a l'organització, no? Que no s'omple la plaça de gom a gom, com fèiem abans. Llavors, doncs nosaltres fem això, fer-ho al moment, servir al moment, les cues agrícoles, que això és el que d'una manera o altra hi guanya una mica la festa, no?, per dir de manera. Sí, i i també ho dèiem perquè la gent li agrada els vostres plats, sempre teniu gent, per això ho dèiem també, vull dir, algú bé també deureu fer. Sí, no? Sí, nosaltres ja tenim una mica de currículum en aquest festival, des del primer any, que va ser, crec, el 2009, i només per recordar que nosaltres els primers anys, quan ens donàvem premis al millor tas, vam guanyar els 3 primers consecutius, 2009, 10 i 11. Després els van treure, ja no hi havia ni guanyador ni no de guanyadors, però no ha estat nosaltres sempre molt ben apreciats per la nostra clientela, pels tianencs en general, i sempre ens han volgut fer-ho de la millor manera que sabem, no? I això la gent ho sap apreciar. Doncs moltes gràcies, i que vagi molt bé el que queda a tast, i fins l'any que ve. Sí, fins l'any que ve, fins les vegades que feia falta. La qüestió és que la festa continuï, vale? Vale, moltes gràcies. Adéu. Doncs això és l'Avi Mingo, un dels últims que ens quedava, i bé, ja veus que té moltes coses a explicar ell sempre, i des de les primeres edicions que està aquí, per tant, algú que sap el que diu ja, del tast, sap què és el tast. Exacte, perfecte. Messi, Guillem. Res. Hem pogut parlar ja amb un dels últims restaurants aquí a Tiana, l'Avi Mingo també de tota la vida. Ara tenim Germán. Ens escoltes? Sí, us escolto. Des d'on estàs ara mateix? Doncs mira, estic al carrer de Sant Francesc, justament a la cantonada on es fa la venda de tíquets, i podem dir que hi ha aproximadament unes 20 persones, però clar, recordar que ahir aquesta cua pujava tot el carrer de Sant Francesc, gairebé fins amunt, i ara mateix podem veure principalment famílies amb nens que aprofiten aquestes últimes el diumenge per comprar els últims tíquets, agafar les últimes copes i fer una copeta abans d'anar a dormir. Una de les coses que he detectat ara, que hi ha tanta gent a la plaça que molta gent aprofita, agafa el seu plan, la fideuà, i prefereix fer una volta per les paradetes que hi ha aquí baixant cap a la dreta del carrer. Perfecte.